Per dibuixar un hexàgon inscrit en una circumferència, el primer que haurem de fer és el diàmetre vertical de la circumferència, fent-lo coincidint el cartabó amb la vora del full, dibuixem una recta i ahí mesurem el diàmetre que ens han demanat. També podríem mesurar el diàmetre directament en el regle, el radi, directament en el regle. Mesurem el radi que ens donen i fem la circumferència. Per a fer-la, el més fàcil és moure el full, mantindre recte i moure el full. Jo agafo el compàs per la pata metàl·lica. Allarguem el radi que hem dibuixat abans per a tindre el diàmetre. Tenim el punt A, obtenim el punt A i el punt D. Si ara punxem en A i fem un arc de radi el mateix de la circumferència, obtenim dos punts a la dreta i a l'esquerra. En realitat no cal fer tot l'arc. Punxant en D faig el mateix, talle a la circumferència i talle, i no fa falta que faci tot l'arc, però si voleu podeu fer tot l'arc. En el punt hem obtingut 6 punts. Hem dividit la circumferència en 6 parts iguals. Tenim el punt B, C, el D que ja el teníem, E i F. Si els unim, obtenim un hexàgon regular. Fixeu-vos en unir B amb el punt corresponent. Una vegada tenim l'hexàgon, si unim els punts A i E botant-se un vèrtex de l'hexàgon, A i C botant-se el vèrtex B, i C i E, obtenim un triangle equilàter. Si a més unim els 3 punts que s'han quedat solts, D i E, D i F, i F i B, obtenim una estrela de 6 puntes, anomenada també estrela de David.